Sí, efectivament, jo aquest vídeo no el volia fer, però el faré. Per què? Perquè aquestes coses m'atreuen del solc, poren en jo, mira. Somos enfermeras, estamos trabajando en Barcelona, yo soy de Cádiz, ella es de Granada y ella es de San Sebastián. Y nada, y resulta que vienen aquí a contarnos pues sobre las oposiciones aquí en Cataluña. Y nosotras, bueno, venga, vale, cuéntame, ok. Nos dicen, sacan 3.500 plazas de enfermera, no sé qué, este es vuestro año, vais a sacarlo el seguro, tal. Hasta que nos dice... Y nos dice lo siguiente, tenemos que tener para sacarnos las putas oposiciones que el puto C1 de catalán. Que se va a sacar el C1 de catalán mi madre, porque yo no me voy a sacar el C1 de catalán. Una infermera andalusa que fa feina a Catalunya i que no li surt de sa pantafana treure-se el puta C1 de català per les putes oposicions, diu ella. Mira, te diré una cosa, aquí lo verdaderament greu és que qualcú com tu pugui ser infermera, ja sigui a Catalunya, Andalusia, en el País Basc o Madrid. Qualcú amb aquesta poca empatia, amb aquesta poca educació, hauria d'estar inhabilitada per poder exercir la teva professió. I te diré una cosa, sí, si tu vols exercir aquesta professió a Catalunya, a part de millorar moltes coses que has de millorar, a Catalunya i a qualsevol banda, però a Catalunya tens el deure de saber el català, a un hospital públic, sí, per atendre a un malalt que amb els seus impostos paga el teu sou i que té el dret a que el tractin en català i sobretot en respecte i amb educació, cosa que tu no tens. Saps què convé que facis, tros de can Batiada? Te'n vas, tanques força porta i no tornis. Educació, respecte, valors, primer de tot, sí, i després, si te'n vas a una terra que té una llengua pròpia i vol fer feina a una plaça pública, l'has de saber. Si no, te'n vas ben enfora, te cerques un territori on parlen la llengua única que tu saps parlar i deixes d'emprenyar. Quina vergonya.